jo crec que actualment s'escolten cançons valencianes i continua fent-se música perquè d'alguna manera són els arrels. Ací a Alboraia, a la seu de la societat musical, tenim un cartell a la porta molt bonic, un mosaic que diu la música és l'essència d'un poble. I d'alguna manera és que la música és l'essència del poble, no? Forma part de la cultura i és un luxe mantenir aquesta riquesa. Crec que és una de les raons per les que es pot continuar fent música i que dure molt de temps.